començat avui? Hola, bon dia. Que vagi molt bé, que tingui bona diada. Estàs sorda, eh? No et moguis, ara vinc. Sí. Quin preu tenen, aquestes? Ara pots triar a punt de pala. A les 6 de la tarda no ho crec. Ara pots triar. Molt bé, alguna coseta més?